El Sol, el centre del sistema. Gegant, poderós, tan brillant que cega. Al seu voltant es barallen per un raig de llum, per sentir una mica més de la seva escalfor. L'orbiten magnats, polítics i amos dels mitjans de comunicació. A tocar del Sol és el primer cercle. A prop d'aquests es creen nous satèl·lits. Empresaris, els càrrecs, terratinents i propietàries són el segon cercle. El seu únic objectiu és apropar-se al Sol. Poden sacrificar els amics, la família o la salut. Convertir-se en el nucli és una tasca molt dura. La duen a terme a través del tercer cercle. Seuen a la dreta i se senten especials. Persones que treballen dur. Algú els ha venut un cotxe més car, una casa més gran, un viatge més lluny. Titelles, orbitant els que orbiten el Sol, exigiran i doblegaran a qui tenen més a prop, el quart cercle. El més gran, la massa, milions de persones, tothom. Lluny del Sol i de qualsevol raig que pugui il·luminar-los, quasi la meitat de la població eclipsada per tres cercles de poder. Persones que necessiten dues feines per arribar a final de mes, que no cobren les hores extres, no tenen vacances o no les poden escollir, falsos autònoms, famílies nombroses. Algunes no poden pagar un lloguer sense compartir pis i d'altres fins i tot comparteixen habitació. És el cercle del precariat, invisibilitzat. Dones, glovers, becaris i treballadores del camp, però també advocats, periodistes o investigadores. Hi ha un sistema sencer interessat en el seu silenci. Sense repressió, sense violència, distraccions barates, sèries i futbol. Cultura low cost. Pa i circ per sostenir la farsa. Ja saps on situar-te? Visibilitza't. Lluita pels teus drets. Denuncia. Uneix-te a la plataforma precària. UGT de Catalunya.